macroregió mediterrània és un projecte estratègic per acostar aquestes dues realitats, Europa i el Mediterrani. Ens ha de permetre encarar millor els reptes compartits, com el demogràfic, el tecnològic, l'econòmic i el social, i sobretot i especialment el desafiament del canvi climàtic. I és necessari també fer-ho des de noves fórmules de cooperació política i institucionals, valentes i innovadores, més properes a la ciutadania i els reptes específics que tenim en cada àmbit territorial. És un projecte que avui fa un pas endavant. Hem aprovat una declaració política que insta a les institucions europees, concretament al Consell de la Unió Europea, a iniciar i posar en marxa aquest projecte. És una iniciativa que hem impulsat fermament per aquest convenciment, com sempre hem dit, que la mar mediterrània, l'espai mediterrani, és una prioritat en l'acció exterior, que el futur de Catalunya passa per Europa i passa pel Mediterrani.